content i il·lusionat. He decidit presentar-me a les primàries de Junts per Catalunya per les properes eleccions del 14 de febrer al Parlament. Donar recolzament a la Laura Borràs, confiar en el president Puigdemont, tot el que ens obliga al mandat de l'1 d'octubre. Tot això és el que vull representar, la feina del món local. Fa molts anys que faig d'alcalde de Sant Climent i crec que aixecar un ajuntament és com aixecar la porta cada dia d'una empresa, d'una pime del nostre país. Amb la qual cosa, us ofereixo aquesta expertesa, aquesta il·lusió, aquest coneixement per poder fer unes bones primàries i, per sobre de tot, fer un gran equip de Junts que ens serveixi per convertir aquest país en un país lliure, en un país que tothom sigui benvingut i que tothom puguem tindre una bona sortida social i econòmica. De veritat, si creieu que puc ser un bon candidat, doncs recolzeu-me. Estaré encantat de poder ajudar. Sigui el com sigui, Junts ha de ser l'eina que faci canviar aquest país.